arriba a Valldoreig un espectacle de poesia i música. Es tracta del poema de Nadal de Josep Maria de Sagarra. Per l'atzar no vam tenir pit per enfonsar cap punyalada. Els pirates del mar van respirar la gran humitat de l'aigua salada, sense poder. Ana Miquel i Eduardo Araujo són els deïdors, els que reciten la poesia, i la música va càrrec de la Coral Rosa d'Abril de Sant Cugat, que han interpretat algunes de les cançons tradicionals més destacades de la cultura catalana, com el cant dels ocells. L'obra escollida, la poesia de Nadal, és una de les obres poètiques de Sagarra que ha gaudit de més popularitat. Precisament fa pocs mesos que s'han commemorat els 50 anys de l'escenificació d'aquest poema que Sagarra va escriure l'any 1931. Aquella que penja del clar de la lluna dins la calma serena de la nit. No saben res del buf irrespirable que el gran concert de les estrelles vol, però saben que dins un estable ha nascut un infant. Ja en tenen prou. Però per què? Si cada dia hi ha un plor de criatura violent que ve a inflar la monotonia. Un infant no val pas una rialla ni un clon més de vi si a la terra hi viu tanta pobrissalla. El recital, organitzat per l'Associació Valldoreixenca Pentagrama, s'ha celebrat a la Casa de Cultura de Valldoreig i ha estat dirigit per Max Aguilera.